La Societat Cultural i Deportiva Hispània ha presentat els seus equips de bàsquet per a la temporada de 7-8, que no és una qualsevol. És l'any en què celebra el 75è aniversari d'aquest club del barri del Vivero de Palma. L'Hispània té 10 equips, en especialment en la formació, des de les categories de l'escoleta i el premínim, els infantils. Amb la seva representació femenina, compten també amb l'equip de dones de més 40 i amb un altre d'empreses. También nos gusta ganar, nos gusta competir, claro, eso sí, pero que sí, que lo que nos gusta a nosotros es que los niños se vayan contentos y que el barrio se sienta integrado, nosotros con el barrio y el barrio con nosotros. Acompanyant el president del club han assistit el president del Consell de Mallorca, Miquel Ensenyat, la regidora d'Esports de l'Ajuntament de Palma, Susana Moll, i el president de la Federació de Bàsquet de les Illes Balears. Realment, el que dura 75 anys és perquè val la pena i perquè hi ha molta gent darrere fent moltíssima feina durant molts anys. És complicadíssim. La tasca que està fent l'Hispània aquí a Palma i en el barri és fonamental, no?, per el desenvolupament personal de tant i tant de nins, tant i tant de joves d'aquí del barri. Amb motiu del 75 aniversari s'ha confeccionat una pilota personalitzada amb l'escut i el nom de l'Hispània, la batucada de tambors per la pau, i ha calentat l'ambient de la presentació, que ha acabat amb una foto de grup i amb jugadors i familiars de Torrada.